1. Avui hem presentat al Consell de Treball Econòmic i Social de Catalunya l'informe L'estoc de capital a Catalunya, el paper de la inversió pública i l'oportunitat dels fons Next Generation. Aquest informe és l'aportació que fa el CETESC al marc de desenvolupament mitjançant les inversions europees que arribaran en aquest fons Next Generation, que a nivell de l'estat espanyol suposen 140.000 milions, de les quals una part molt important en fons directes, fons que no s'han de tornar i que per tant no augmenten el deute públic. Ens ha de permetre aquests fons de fer front a dèficits que tenim a nivell estructural en el nostre model productiu, també en el nostre mercat de treball, i ens ha de permetre, entre d'altres, millorar el que és la productivitat mitjançant ocupació, més qualificació, ocupació que tingui més rendiment i ocupació que aporti més rendes salarials a la població. L'informe que s'ha fet en base a l'anàlisi de l'evolució des de l'any 95 a l'any 2016 de l'estoc de capital ens mostra com l'impacte de la gran recessió l'any 2008 va comportar una pèrdua de l'embranzida pública, del lideratge públic de l'economia, i això és un element que hem de revertir aprofitant aquesta oportunitat. Entre les moltes consideracions i recomanacions que tanquen aquest informe, des del CETESC el que proposem és que hi hagi una transparència important en la utilització d'aquests fons, que en la seva gestió hi participin també en el marc de la concertació els agents socials, les empreses, també la representació dels treballadors, el tercer sector, aquells actors que formen part del CETESC, i també que hi hagi un retorn important a nivell d'ocupació. No té sentit que tinguem uns fons que no activin per un costat el que és l'ocupació de qualitat a Catalunya i que per l'altre no tingui un efecte palanca sobre el que és la inversió també per part de les empreses. La inversió pública pot tenir una funció de lideratge, però aquesta funció s'ha de complementar amb la inversió per part de les empreses i s'ha de complementar en bona part també per la capacitat adquisitiva, això vol dir el poder adquisitiu, això vol dir les rendes salarials de les persones treballadores que han de treballar en aquells sectors que aconseguim millorar, que aconseguim fer més eficients mitjançant aquests fons Next Generation.